Hola. Furgoneta blanca, 8 del matí, davant de la iglesia. Así estic. ¿Eh? El dia i l'hora assenyalats. Ah, perdona. És que sóc un poc ruïn en els cotxes. Els confonc. Ah, a mi això no em passa. Jo vaig carregant la maleta que fent tard. I li vaig donar les maletes com qui dona una almoina. Però m'havia passat tota la nit inventant una i mil excuses per no anar. No vaig. Com? Que no vaig. Sembla que hi ha viatge. Cinturó. Moltes dones vestides de negre acompanyen a un soterrat en silenci. Un silenci opressiu i imposat. Passen tan a prop que quasi puc colorar-les. Si vols. Una d'elles, la menys morta, es mira en recel, mentre engul una palmera de xocolata. Tu em veus a mi plorar? No. Sé que teixes llàgrimes ara mateixa. Plorar és de covards. I jo sóc valenta. Sóc una dona valenta. Així no plora ningú. Així no ha passat res. Tot està bé i la vida continua. Qui vulga plorar, que es quedes a casa. Bon dia. Bon dia. Vostè dirà. Li comente. Jo? És que resulta que tinc nòvio. Con una rosa hai detto venimi a cercare. Tutta la sera io resterò da sola. ¿Eso significa que no me va a quitar el castigo? Ese será su castigo, no confesarse. Eso es una contradicción. La mujer está llena de ellas. Sí, mírese. ¿No piensa callarse? Está usted muy respondona. No pienso decir una palabra más, hija puta. ¿Cómo? Alabada sea. No fa falta que digues res més. ¿Qué més tens que dir? ¿Eh? ¿Qué més tens que dir? Així les coses es faran com tu digues i els demés a callar. També vull donar-vos les gràcies per haver-vos fixat en mi sense saber llegir ni res, per confiar. Però no pot ser. No pot ser. A lo millor més endavant o en una altra vida, qui sap, no? Sí que m'hagués agradat. Bé, m'és igual si no ho entenc. Són coses de dones o coses meues, no conec la diferència. Bé, vostè ja sap el que havia de saber. Aquesta xiqueta ve al món. He decidit no tindre aquest fill. I jo seré feliç. No vull que el meu fill vinga a este món a patir. Ja tinc prou en dos filles. Eixa és la conclusió. No vull que un fill. Punt i final. Sé que és un maravilloso. Es verte así. Contigo, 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 contigo me siento feliz. María. Sí? Tu estàs proposant-me que fem companyia juntes? Bueno, podem començar per animacions i després ja veurem, no? Què trobes? Trobe, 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 trobe. Qué maravilloso es quererte así. Estando contigo, contigo, contigo me siento feliz.